dies que aglomera diferents corals que venen de diferents parts de Catalunya, també de les Illes Balears, i consisteix a preparar unes certes peces durant aquests 2 dies per després cantar-les en un concert diumenge a la tarda, aquí a l'Auditori de Torroella. Nosaltres hem vingut a trobar-nos amb altres corals de Catalunya per poder compartir moments amb ells. Aquest és un cap de setmana molt intens i llarg perquè al final et trobes normalment a les corals, doncs ets unes quantes desenes de gent i aquí et trobes que no, que hi ha moltíssima més gent que també canten corals i joves. Sí, doncs, aquests 2 dies han estat la màxima expressió d'intensitat. Hem treballat amb gent superprofessional de l'Orfeó Català, etc. I això també una de les conseqüències directes que té és un molt bon aprenentatge o un gran aprenentatge en molt poc temps. Jo crec que una de les coses que més m'ha agradat del director que hem tingut és la passió que ens transmet a l'hora de cantar i tot el que hem de fer i com ens hem de posicionar i com hem de cantar coral. Sí, aquesta nit tenim un concert on ensenyarem el que hem estat treballant als tallers aquests dies. Una mica de nervis sempre hi ha abans d'un concert i a més al final hem assajat les cançons només entre ahir i avui. Molt il·lusionat, molt neguitós també, però per la resta es tracta de gaudir-ho, perquè això passa un cop l'any. Que la música és meravellosa.